Esquerra Republicana ha col·locat un punt d'informació a Cardedeu, juntament amb una caravana especialment d'aquest partit polític per poder destacar a tots els habitants de la vila. D'aquesta manera, obtindran opinions dels cardedeuencs sobre què esperen d'ells. Avui estem en un, al centre del poble, a la plaça de Sant Corneli, i el que volem fer és, bàsicament, tenir un punt informatiu. L'acte en si és conèixer molta gent, veure molta gent, saludar molta gent, preguntar a la gent què és el que esperen de nosaltres, i és un punt informatiu. Més que un acte en si, no presentem res. Bàsicament, no presentem a ningú, no ve ningú a fer una presentació molt formal, sinó que, bàsicament, fem molt carrer. Parlem amb la gent, bàsicament. Els republicans han triat una caravana per dos motius ben diferents. Bé, la caravana són dues coses en una. La caravana, per un costat, és una manera de fer-nos veure. És una peça que ens ha costat molt fer-la i crec que ha quedat prou bé. I, d'alguna manera, quan passeja pel poble, llueix i la gent ens veu i, per tant, ens identifica. Aquest seria el primer. El primer dels elements és de màrqueting, és que se'ns vegi. Però, en segon lloc, també implica mobilitat, implica que estem a tots els barris i que podem anar a arribar a tot arreu, i que la nostra voluntat és poder-ho fer d'aquí una setmana, poder arribar a tot arreu. La caravana es mourà pels barris del poble durant tota la campanya.